com algú em torni a dir alguna cosa de la meva barba... Uala! Que xulo, no? T'has deixat barba, com el Jorge Javier Vázquez. Que no, joder, que no ho he fet per això, que ni tan sols sabia que el Jorge Javier també s'havia deixat barba, ostres! Ei, a mi em parles en respecte, Que ara sóc el periodista polític de referència. Ui, sí, perquè he entrevistat una vegada l'Artur Mas. Sí, però no em negaràs que va ser un moment televisiu molt guapo. Gràcies. Oi? Però què fa aquí al plató? Benvingut. Estoy localizzando per la meva prossima visita a Barcelona. Per certo, conosci un bon restaurant in questa zona? Santedat, vingui, si us plau. Miri, oblidis d'aquests garrulos amb barretina. Quan vingui a Espanya, ha de passar per un programa seriós i rigorós com La Nòria. No, ni parlar-ne. Aquest home té exclusivitat amb el nostre programa. Oh, Toni, per certo, t'has deixat la barba com... Espera. Anava a dire com Jesucristo. És veritat. A Jorge Javier i Vázquez li queda molta millor, Sí, no? Sí.